anem a veure la formulació i la nomenclatura dels hidrurs. Els hidrurs són combinacions binàries que se formen amb hidrogen. L'hidrogen es pot combinar amb elements metàl·lics i amb elements no metàl·lics. En el cas d'elements metàl·lics podem trobar el liti, el calci, el beril·li, i d'esta forma generarem hidrurs metàl·lics. Si l'element que es combina amb l'hidrogen és un no metall, el que formarem serà hidrurs no metàl·lics. De forma que podem dir que tenim dos grups, els hidrurs metàl·lics i els hidrurs no metàl·lics. Com podem saber si un element és metàl·lic o no metàl·lic? El que hem de fer és retomar la taula periòdica i fixar-se en esta línia de separació. Esta línia d'aquí és la que ens marca la diferència o la separació entre elements metàl·lics i no metàl·lics. Estos d'aquí seran elements metàl·lics, tots estos d'aquí, i estos d'aquí, els que queden a esta banda, són elements no metàl·lics. Ara anem a veure com es formulen els hidrurs metàl·lics. Per formular els hidrurs metàl·lics, primer que res haurem d'agafar algun element d'esta banda d'aquí, que són els metalls. Com per exemple podem agafar el liti. Ens agafem el liti. I el liti, com està a la primera columna, té nombre d'oxidació més 1. Per una altra banda, agafem l'hidrogen, i l'hidrogen, en el cas de la combinació amb metalls, actua en nombre d'oxidació menys 1. Bé, què hem de fer ara? El que hem de fer és intercanviar valències. Doncs per intercanviar valències, el que hem de fer és el següent. Agafem el liti, agafem l'hidrogen, posem el metall davant i l'hidrogen darrere, i este 1 que tenim aquí, el que fem és traslladar-lo aquí. I este 1 que tenim aquí, el que fem és traslladar-lo aquí. De forma que el compost que tenim o que queda és este. Liti amb hidrogen. Com que els nombres d'oxidació eren 1, els dos uns es poden simplificar i queda sense ells. Què vol dir aquesta fórmula que tenim aquí? Vol dir que tenim un àtom de liti i un àtom d'hidrogen. Si representem el que tenim aquí, serà un àtom d'hidrogen que s'ha unit a un àtom de liti.